Bon dia, amics, amigues, companys, companyes i família. Moltes gràcies per estar avui aquí. Ja són 5 anys sense poder manifestar-me amb vosaltres per la diada i per això estic molt content de poder fer-ho avui, encara que sigui telemàticament. Més que res perquè això vol dir que no estic a una presó espanyola, que segueix lliure, que segueix lluitant per la llibertat d'expressió des d'Europa, resistint a la seva repressió i això vol dir guanyar, en certa manera vol dir que els estic guanyant. Si ho miram tot des d'una perspectiva amb actitud guanyadora i si feim balanç de lo que hem aconseguit aquests 10 anys que duc han causat, segurament estem en positiu. I bueno, si dic que estem, si dic que hem aconseguit és perquè no ho he fet sol, no ho hagués aconseguit sol, no ho hagués aconseguit d'una altra manera i sense vosaltres no hagués estat possible. Ni la sortida de Mallorca, deixant en ridícul els cossos policials de l'estat espanyol, escapant-me d'una illa amb un ordre de detenció europeu i un ordre de detenció internacional, fins a arribar a Bèlgica, seguir en llibertat i ja una vegada instal·lat aquí poder pagar una defensa durant aquests anys que m'han permès coses que no hagués imaginat mai, com per exemple canviar el codi penal belga utilitzant l'estat espanyol com una referència. Si dèiem que Espanya és un model, Europa ara mateix ho és, però d'estat totalitari, d'un règim caduc i desactualitzat que no compleix amb la base de les democràcies europees, com per exemple la llibertat d'expressió, un dret fonamental reconegut. Si hem de trobar condemnes similars a la meva, hem de recórrer a països com Turquia, com la Xina, com Marroc. Si hem de trobar països tancats a la presó, si hem de trobar artistes tancats a la presó com en Pablo Hasél, també. Per tant, si a dia d'avui tot això és conegut al món, és conegut a Europa, de que Espanya passa, és gràcies a en Jorge Campos. Moltes gràcies, Jorge Campos. La teva mania persecutòria contra l'independentisme i el moviment d'esquerres han provocat que avui Europa sàpiga el que passa a Espanya, que Bèlgica sigui un lloc millor i que 5 tribunals europeus hagin llançat sentències en contra d'Espanya per meu cas. El temps jo crec que posa les coses en el seu lloc i espero que la lluita per la llibertat d'expressió acabi guanyant els seus espais a les institucions mallorquines i catalanes i que el feixisme que promou el teu partit i el teu entorn siguin els que un dia finalment s'hagin d'exiliar degut al rebuig social que se mereix i que finalment acabin fora de les nostres institucions i carrers. Així com en Bausà, per exemple, va provocar la marea verda i que Mallorca fos un model de lluita per la llengua catalana, espero que en Jorge Campos sigui qui provoqui que Mallorca sigui un exemple de la lluita per la llibertat d'expressió i que també provoqui una marea, un desbordament democràtic. Jo crec que encara hi som a temps i només depèn de nosaltres. Per na Francina Armengol tenc un missatge i és que espero que jo no hagi d'esperar 80 anys per rebre un reconeixement des del govern com a exiliat i represaliat polític i que tant la meva família i com jo ho puguem veure en vida i no des d'una tomba. Encara hi som a temps, encara som a temps de fer-me tornar a Mallorca. Moltes gràcies per mobilitzar-vos, per ser aquí, per un països catalans lliure i per a que ben aviat puguem celebrar la llibertat i la vida junts. Visca Mallorca i visca la terra.